homenatge que fa Sant Cugat a la figura de Frederic Gisbert, un gran ciclista, gran artista, que malauradament fa uns 6 anys que ens va deixar. Podem veure alguns aspectes, diríem no tots, perquè evidentment va ser bastant extens, però alguns aspectes d'aquestes diferents fases que ell va tocar amb la ceràmica. Però hi ha un denominador comú, que és que ell, la filosofia doncs, zen, és a dir, amb una vessant doncs, budista, que el va, va cobrir tot el que és l'atmosfera aquesta del seu treball, doncs està present en totes aquestes vessants. No? Per tant, això és el que veurem aquesta filosofia del Fede, però també veurem aquesta persona, ciutadà de Sant Cugat, implicat amb el que és l'escola d'art, ha estat durant molt de temps un professor, un mestre que ha creat molts deixebles i per tant molts professionals que actualment s'estan dedicant professionalment a la ceràmica i que també com a ciutadà, és a dir, com a amic i com a ésser humà de Sant Cugat, doncs també ha deixat una empremta molt profunda, no?, a Sant Cugat.